La mitja marató de Montornès Montmeló Vilanova la Roca arriba a la seva 26a edició i ho fa plena d'energia. ¡Vamos ahí! Pues res, això que... Jo sí, m'ho passo molt bé. La idea és aquesta. Dedico a la meva filla de mig any, l'Arlet, que m'ha donat forces com un gel. Us estimo tots. El Club Atletisme Montornès és l'encarregat de l'organització, però darrere un grup de 400 voluntaris dona vida a la prova i assisteix als atletes. Aproximadament a les 7 del matí ens han portat uns palets plens d'aigua, llavors muntem el que són les taules, comencem a obrir ampolles perquè si no és un merder, llavors ho preparem tot. La mitja de Montornès ofereix totes les facilitats als seus participants, començant per unes bones instal·lacions on canviar-se i un servei de guardarroba. Es muy útil para los corredores. Porque lo tienes más a mano, acabas la carrera, te tienes que duchar, lo tienes todo aquí ya. Però com és una prova molt familiar i molts atletes venen acompanyats dels seus fills petits, hi ha un servei de guarderia. Com l'any passat ja vam vindre, volem pintar i volem fer les activitats que fan aquí. Pares molt bé per les nenes, perquè estiguin distragudes aquí. Aquí tenim les meves filles, estan pintant, i bé, és un espai pels nens molt acollidor. Ojalà més curses tinguessin aquest servei. I després de la cursa es pot gaudir d'un bon massatge per recuperar les cames. Bé, molt bé. Quedaré dormit, crec jo. I un bon plat de pasta permet recuperar les forces. Després de la carrera entra superbé i la veritat és que molt bé, està molt bo, la veritat. Entra molt bé. Mira, i al meu fill també li entra molt bé. S'està menjant ells. I abans de marxar, l'atleta s'emporta un lot molt complet de productes Henkel. Hi ha força regals. Ara fan mal les cames i els braços. La mitja de Montornès és la cursa atlètica més solidària. D'una banda, compta amb la mini solidària, que es fa el dia abans de la mitja. Totes les inscripcions a aquesta cursa, dirigida als més petits, es destinen a una causa social. I d'altra banda, Henkel dona €mig per cada inscrit de la cursa dels 21 quilòmetres i dels 6. Per tant, com més siguem, més podrem ajudar. Enguany, tots els diners recaptats es donaran a la Creu Roja de Granollers per impulsar un projecte d'integració social i laboral per a persones que estan en situació de risc dels 4 municipis per on passa la prova. Però la solidaritat no s'acaba aquí. Un any més, el moviment Topiu posarà un photocall on per cada fotografia que es facin els participants, acompanyants o públic, es traduirà en 1 quilo d'aliments per a Càritas. En 3 anys, el moviment Topiu ja ha donat gairebé 1.820 quilos. Me parece ideal y que continúe y que no se pierda. O sea, yo si puedo cada año vendré a participar i m'haré la foto. Home, aquests moviments solidaris són molt macos, no? Imagino que amb tots els participants, si tothom fa una foto i és 1 quilo de menjar, jo crec que seran molts quilos, o sigui que algú es posarà molt content. La mitja de Montornès es considera una festa de l'esport. Aquest any la colla gegantera, que celebra els 30 anys de vida, serà l'encarregada de donar la sortida amb el seu gegant Banyetes. Tampoc hi faltaran els Diables ni els Peranton, que hi posaran l'animació. I sobretot, no us oblideu la càmera per aconseguir la millor fotografia, perquè s'impulsa un concurs amb 5 premis d'allò més llaminers, que consten d'una pulsera d'activitat física Xiaomi, un lot de productes Henkel amb xampú i màscara per un any i una samarreta de la mitja d'aquest any, tot plegat valorat en 115 euros. Puja la teva imatge a les xarxes, ja sigui Instagram, Facebook o Twitter, amb el hashtag mitjahenkel19. A més, tant el Club d'Atletisme de Montornès com l'Ajuntament de Montornès tenen un compromís ferm amb la igualtat de gènere. Per això, els dimarts i dijous, de 2:45 a 2:45 de la tarda, es fan entrenaments oberts per a dones i homes perquè puguin preparar la cita atlètica. La mitja marató de Montornès és una cursa pensada per tots i en la qual tothom s'hi pot sentir còmode. Per això és pionera en introduir les categories de 61 a 70 anys, de 71 a 80 i de més de 81. Perquè cada vegada són més les persones grans que fan esport i ells són el millor exemple de com l'esport pot ajudar a tenir una vida saludable. Ja ho saps, el 24 de març, vine a córrer, a animar, a fer fotografies, a ser solidari, sigui com sigui. No et perdis la mitja marató de Montornès Montmeló Vilanova la Roca, perquè tens molts motius per gaudir-la.